intel·ligent que l'única resposta de l'estat espanyol al repte democràtic català sigui la brigada judicial? Això no té res d'intel·ligent. Això, recordant aquell debat d'Estats Units de fa molts i molts anys amb en Clinton, quan va guanyar la presidència, parlant de l'economia, avui això em ve a la memòria i se li hauria de dir a l'estat espanyol que és estúpid contestar a la política per la via judicial. O dit d'una altra manera, se'ls hauria de dir: és la política, estúpids, és la política. Això és el que cal fer, no la repressió judicial. Quan desafiem l'Estat defensant idees no violentes, i els tres ho hem fet, en diuen desobediència. Quan posem les urnes de manera no violenta, en diuen també desobediència i fets tumultuosos. Quan ens manifestem i votem pacíficament, en diuen sedició. I quan exercim el nostre dret natural a l'autodeterminació, aleshores en diuen cop d'estat. Hem sentit totes aquestes paraules. No es pot permetre, deixeu-m'ho dir, davant de totes aquestes circumstàncies, no es pot permetre aquesta Espanya si volem una bona Europa. Ara que tenim el president Puigdemont, que és eurodiputat, val la pena també recordar-ho. Amb aquesta Espanya no es pot construir una bona Europa. I la darrera cosa que us volia dir, abans de passar la paraula al president Puigdemont. L'Europa dels drets humans, dels valors democràtics i de la llibertat és incompatible amb l'Espanya de la repressió. Nosaltres, 3 presidents elegits de Catalunya i molta altra gent hem patit o estem patint aquesta repressió. I insisteixo, l'Europa dels drets humans, dels valors democràtics i de la llibertat és incompatible amb un país pertanyent a la Unió Europea que es dedica simplement a la repressió. Som aquí, els 3 presidents, president Torra, president Puigdemont i jo mateix, per deixar clar que siguem on siguem, ens envoltin les circumstàncies que ens envoltin, nosaltres seguirem defensant aferrissadament els drets humans, el dret natural a l'autodeterminació, també el de Catalunya, el del nostre país, i la causa noble de la llibertat. Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. President Mas, president Torra, és un goig poder-vos acompanyar avui aquí, a Perpinyà. Avui som 3 presidents de la Generalitat, que és una institució que arrenca al segle XIV, a Perpinyà per explicar i per denunciar la nostra persecució política. Fer-ho a Perpinyà té raons històriques, la Generalitat ja era present aquí, en la seva fundació, però té raons polítiques que ha explicat bé el president Mas i que hem explicat tantes vegades com hem pogut venir aquí trepitjant terra catalana en aquests darrers anys. Aquesta compareixença, ho sabeu tots, es produeix mentre el rei dels espanyols, representant d'una monarquia, i això és un fet històric, no és una opinió, reinstaurada per Francisco Franco, insisteixo que no és una opinió, és un fet històric irrefutable, la monarquia espanyola la va decidir el règim franquista i, per tant, tots els seus membres són directes successors d'aquesta decisió, mentre ell és a la capital de Catalunya, a Barcelona. El mateix rei, el mateix que ha intentat perjudicar tots els catalans i catalanes, els 7,5 milions, alentant, per exemple, la fuga d'empreses de Catalunya com a càstig polític. El mateix rei que es va posar al davant de la repressió a treballadors i treballadores, autònoms, emprenedors, el teixit econòmic del nostre país. El 2017, el mateix rei avui és a Catalunya. Mireu, fa poc més de 6 anys que Felip de Borbó és rei d'Espanya. En aquests 6 anys, tots i cadascun dels presidents de la Generalitat han estat inhabilitats o destituïts. Tots. Els teniu aquí. És un rècord.
És un rècord que potser encaixa en la tradició dels Borbons, però que en qualsevol cas és una vergonya per tots aquells responsables polítics que ho han alimentat, que ho han tolerat o que ho han dirigit. I som 3 i podrien ser-ne 5, perquè en aquest mateix període de temps 2 altres candidats a la presidència de la Generalitat han estat inhabilitats abans d'arribar al càrrec. El primer, Jordi Sánchez, candidat que reunia tots els requisits exigits per al sistema democràtic per haver estat escollit president quan se'l va proposar i no es va permetre. I el segon, més greu encara, Jordi Turull, que ja era candidat, que ja va comparèixer al Parlament de Catalunya en el debat d'investidura i que a mig debat va ser empresonat i que encara és a la presó. Per tant, no només avui podríem constatar que 3 presidents, sinó que probablement n'haguessin pogut ser 5. Tot això, insisteixo, en els anys que el senyor Felip VI és rei dels espanyols. Tots els presidents de la Generalitat que ha conegut, tots han estat inhabilitats o destituïts. Alguna cosa fa una certa pudor que valdria la pena que fes reflexionar no només el conjunt de l'estat espanyol, sinó també a la Unió Europea. Els catalans tenim dret a existir i a ser. Per tant, no és només que ens tolerin, sinó que ens respectin. I quan parlem dels catalans parlem de les seves decisions majoritàries. Ho recordava el president Mas. Tots nosaltres hem estat en el càrrec per decisió democràtica, per voluntat validada a les urnes, per la legitimitat dels parlaments que s'han constituït com a conseqüència de la voluntat popular. I això no ha estat respectat. I podríem afegir també els diputats i senadors o eurodiputats, en aquest cas Oriol Junqueras, que tampoc han estat respectats en el seu mandat rebut a les urnes. Senador Raül Romeva, diputats Turull, Rull, Sánchez, Oriol Junqueras, que no han estat respectats, o el regidor Quim Forn, que no se li va permetre ni tan sols desenvolupar la seva passió, que és la ciutat de Barcelona. Aquestes decisions, no respectar aquestes decisions, és una negació directa al dret a existir com a catalans. Perquè si no ens reconeix el dret a decidir els nostres representants és que no se'ns accepta i no se'ns permet ser. És un dret que ens assisteix. I ens assisteix a nivell internacional i per descomptat a nivell europeu. I a aquest dret hi consagrarem totes les nostres energies, perquè defensant el dret dels catalans estem defensant els drets humans arreu del món. Les causes que coneixem a Europa i arreu del món de persecució de drets fonamentals ens interpel·len també nosaltres. I som conscients, o és la majoria dels catalans, quan es manifesta, quan es mobilitza, que defensant aquests drets a Catalunya, de fet, estem participant d'aquest sindicat internacional de defensa dels drets humans. I això ens agermana amb altres pobles del món que pateixen persecucions dels seus règims respectius. Nosaltres continuarem treballant en aquesta defensa i ho farem amb les armes que el president Mas ha dit, de la pau, de la democràcia i de la paraula. Perquè quan els hem utilitzat, hem guanyat. Hem guanyat l'1 d'octubre. Hem guanyat també i ens hem sobreposat a la llarga i persistent repressió amb les diverses èpoques de la nostra història. I hem sobreviscut. I ens hem refet. I des de la posició que ens pertoca ara, a l'interior, a l'exili, nosaltres continuarem teixint aquella cadena, aquell fil que ens lliga amb les generacions precedents i que ens permet dir amb molta convicció i amb molta esperança i optimisme que llegarem millor a les generacions que han de venir. Moltíssimes gràcies. Molt bon dia a tothom. President Mas, president Puigdemont, permeteu-me abans de començar 2 referències molt concretes del dia d'avui. En primer lloc, des d'aquí, des de Perpinyà, des de la Catalunya Nord, una salutació molt cordial als germans valencians que celebren la seva diada. Penso que també forma part d'aquesta idea conjunta dels països catalans. I també, deixeu-me que enviï, i penso que ho faig en nom dels 3 presidents, la nostra solidaritat amb el poble de Madrid per uns moments molt difícils,
uns moments que exigeixen prendre decisions, però que sense la solidaritat, sense el compromís, sense el deure cívic de tots plegats, no és possible que aquesta batalla contra el coronavirus la guanyem. I, per tant, expressem, doncs, aquesta solidaritat i aquest compromís amb tots els ciutadans de Madrid. Jo penso que aquests últims anys potser se'ns ha fet més evident que mai que la lluita que menen els catalans, aquesta causa dels catalans, no deixa de ser una lluita més que altres pobles han manat també per la lluita pels drets civils. Penso que aquesta concepció és molt important i ha fet girar moltes coses. Ja no eren senzillament, doncs, i tan important la lluita pel dret a l'autodeterminació, sinó que hem vist com aquest estat que ha arribat a instruir una causa general contra l'independentisme anava molt més enllà que prohibir el dret a l'autodeterminació, sinó que la deriva autoritària de l'estat espanyol ha arribat a tocar realment drets fonamentals. Drets fonamentals com la llibertat d'expressió, per exemple, en el meu cas, i que mani qui mani, sigui del color que sigui, aquesta repressió continua. Nosaltres, els tres presidents que avui som aquí, si em permeteu, som l'exemple de que no hi pot haver un govern efectiu en una autonomia limitada i sotmesa als límits de l'autonomisme. Si em permeteu, i en el meu cas, doncs ho he viscut plenament, penso que cada president ho ha viscut, però en el que ha estat la gestió de l'epidèmia. Amb les mans lligades a l'espatlla, nosaltres hem hagut de fer front a una de les catàstrofes mundials més importants dels últims anys i t'adones de la importància del que és disposar o no disposar de sobirania i de recursos, que és, en definitiva, el que fa que els països puguin tirar endavant. Nosaltres també som l'exemple de que no és possible per un independentista esperar una justícia amb tot el que això significa de neutralitat, d'imparcialitat dintre de l'estat espanyol i que l'única possibilitat que tenim per als nostres judicis, per les nostres causes, és Europa. Penso que justament d'aquí han vingut les victòries i d'aquí han vingut els reconeixements a que la lluita que manem no és una lluita estèril, sinó que Europa és reconeguda i, per tant, emparada. Jo vull recordar que avui som tres presidents, però que darrere nostre hi ha 2.850 represaliats a Catalunya. 2.850 represaliats. I que, per tant, si voleu, podem representar, com les màximes institucions que hem representat en el seu moment, doncs les tres figures, però no voldria oblidar-me de ningú que ha estat represaliat al nostre país. Penso que nosaltres també som l'exemple d'aquesta democràcia espanyola intolerant amb el que discrepa dels fonaments del règim del 78. I que, per tant, en aquests moments l'independentisme és ja l'únic moviment que de manera radicalment democràtica vol i aspira a canviar les coses i a canviar un status quo que per nosaltres ja no és suficient. I finalment, dir també que nosaltres som l'exemple de que en el nostre cas el diàleg ha acabat amb una sentència. Aquell diàleg que Espanya promet acaba sempre amb sentències o d'inhabilitació o amb sentències de cessament i en el cas del president Puigdemont doncs amb un cruel exili. Però si em permeteu també, i des del president Mas i el president Puigdemont, i en la mesura que hagi pogut jo també, penso que també és l'exemple de la persistència que nosaltres, si voleu, al capdavant de la institució de la presidència, però al darrere una majoria sòlida, una majoria que té força i que reiteradament i democràticament s'ha anat manifestant a les urnes, de que Catalunya vol decidir lliurement el seu futur. Lliurement, pacíficament i democràticament, sens dubte. Però és aquesta persistència també la que al final ens farà guanyar. I una persistència determinada. Necessitem no només aquesta constància, sinó una determinació clara de fer respectar els nostres drets i de que es pot aconseguir allò que semblava impossible. El president Mas amb la consulta del 9N, el president Puigdemont amb el referèndum del 1 d'octubre.
Penso que van ser dues fites que semblaven impossibles, però que amb la suma de la voluntat de les institucions, de les entitats i de la ciutadania van fer possible l'impossible. I acabo. Avui som 3, però qui sap quants més poden ser. Quants més presidents o presidentes de la Generalitat es poden trobar en la mateixa situació que nosaltres. Penso que és suficient, no? 10 anys que representen els presidents que avui compareixen davant de vosaltres, 10 anys d'estar en un laberint, i els laberints finalment se'n surt, els laberints com és el nostre cas, saltant els murs. Per tant, animo a tots els ciutadans de Catalunya a persistir, a ser determinats i a saltar tots els murs que se'ns posin al davant. Moltes gràcies. Bé, si ens permeteu, ara anem a procedir a la lectura d'un manifest que signem els 3 presidents, el president Torra, el president Puigdemont i jo mateix, i ho farem en 3 idiomes diferents. Començaré jo en anglès, el president Puigdemont ho farà en francès i el president Torra ho farà en català. No us preocupeu, que és la dieta.